Perquè això, este va bé? Això està bé? I això que acabes de posar està bé? Fixa-t'hi. Sí. Sí, segur? I deixa la cara. Ah, ja diria jo que ara fallava allà. Molt bé. Vinga, va, els bracets i ses. Fem una gràcia enseguida? Sí. I ara? I ara? On està la peça que falta? Sí. Ah. A veure, jo ets mamà. Mira. Bueno, això ho tens dominat. Bravo!